I ara és el moment de posar-nos al dia amb el que importa de veritat. Cugat.cat. Notícies. Atenció, notícia d'última hora, pacte, atenció, pacte entre Junts per Catalunya, Esquerra i la CUP per la investidura, Àlex Massana. Efectivament, sembla que la situació política a Catalunya es desencalla i l'Anem Tard té exclusiva. Estic generant bastanta expectació, poseu tots la ràdio, ara graveu, vinga, sí, ja hi sou tots? Pues és broma! Que no han pactat! Que Puigdemont continua patint molt fora la seva mansió de Brussel·les. Torrente 6 s'emporta tots els Premis Goya. Sí, això que no ha sortit encara, ni s'ha rodat, ni es preveu fer-ho. Però al ministre Méndez de Vigo sempre li han fet molta gràcia les pel·lícules del personatge de Santiago Segura i ha demanat que li facin per ell. I sí, un equip li ha fet una pel·lícula, expressament que només ha vist ell perquè és privada. El jurat dels Premis del Cinema Espanyol ha assegurat que ja es fia del criteri del ministre. I un petit drama abans dels esports. Tomàs Molina, hospitalitzat per excés de gaudi. Sí, el meteoròleg de TV3, la teva, s'ha tornat boig amb les fotos de neu amb gel, neu amb sol, neu amb arcs de Sant Martí que ha rebut dels espectadors. Això i els mapes que últimament estan molt bojos. De l'emoció, Tomàs Molina ha patit un dèficit de sang al cap perquè es veu que li ha anat a un altre lloc la sang. Però ja està bé, tots tranquils. I ara els esports amb Carles Amaiol. Bé, esports, futbol americà d'aquest. Un estudi de la Universitat de Philadelphia Eagles confirma que el 93% dels catalans que diuen que van veure la Super Bowl en directe menteixen. La meitat tenia la intenció, però es van quedar dormits i l'altra meitat es van posar una alarma a l'hora que s'acabava el partit per fer un tuit i tornar a dormir. El 7% de frics que la va veure realment en directe, segons el mateix estudi, és el tipus de gent que, com jo, juga a rol, menja ganxitos mentre plora i es masturba. Tot alhora. I Kim Jong-un, líder suprem de Corea del Nord, declara la guerra a Tabàrnia. I direu, què té a veure això amb l'esport? Tranquils, que us ho expliquem. Resulta que el semideu gordet nord-coreà ha escoltat les declaracions de Gerard Piqué dient no sé què de Tabàrnia, l'Espanyol, Cornellà, la Xina i està preparant ja un missilaco, vaja, no sé, què s'ha liat. Serveis informatius de Cugat.cat. I ara volem saber el temps que farà les properes hores amb Joan Bustamante. El puto apocalipsis ja és aquí, joder, correu! Correu! I fins aquí el temps. I també volem saber alguna cosa del trànsit a aquesta hora de la nit amb Jordi Sala. Bueno, doncs el trànsit està liat. És per culpa del temps, és el busta. O sigui, està nevant molt. Neva més que el que neva normalment, que aviam, quan neva, o sigui, normalment ja neva més aviat poc, i ja quan neva poc ja es lia parda, perquè la gent no té diners per comprar-se 4x4 d'aquests pepinos, i sempre hi ha el típic Peugeot 206 que es queda tirat a la carretera fot una cua de 12 quilòmetres. Però, bueno, ara neva tant, o sigui, que els cotxes com el Peugeot aquest queden totalment soterrats i els altres cotxes poden passar ja per damunt, perquè es fot una bola de neu. El problema és que ja s'han instal·lat els primers telecadires sobre els cotxes soterrats i estan obrint noves pistes d'esquí. És per això que ara tenim un nou tram de la carretera d'Alp amb una nova pista vermella. Moltes gràcies, Jordi.